A terra, Andrea Cano. Molt bé. Tercera classificada amb 38.400 punts, Sara Jerez de la Mina Gervasqueta. Segona classificada amb 39.200 punts, l'Ariadna Gómez de la Mina. Doncs a veure la primera. Primera classificada i campiona de la tercera fase de l'any 24 amb 39.700, l'Anna Sáez de Berguedà. En tercer lloc, amb 109.900, el Gràcia